Pablo Picasso també va tenir una faceta poètica que molta gent desconeix. Poemes que van néixer en una etapa ja madura de l'artista malagueny i que aquesta setmana s'han sentit a Caldes alguns dels seus fragments en el recital Fandango d'Olives, Escabeig d'Espases. Que és un vessant poc conegut de la seva obra i que va desenvolupar, a més, a partir de ja una edat madura, i que és un tipus de poesia molt curiosa, molt particular, és quasi com veure un quadre de Picasso, i que per tant és un tipus de poesia que no està pensada per recitar, sinó per llegir-se-la o per veure-la. No? Gairebé un repte llegir les estrofes que va escriure Picasso, repte que Josep Pedrals, figura del món recital poètic, ha decidit afrontar aquesta tarda de dijous a la Biblioteca de Caldes de Montbui. Ell ve d'una trajectòria molt internacional, de més de 25 anys fent recitals per Europa, Amèrica, Àsia i fins i tot per Àfrica. Pedrals també destaca per conduir durant 13 anys l'històric cicle poètic del Bar Original o el Festival de Barcelona Poesia, durant el 2020 i fins ara. L'actuació gairebé intimista ha estat un encàrrec del Museu Picasso. Ho fem perquè fa 50 anys que va morir Pablo Picasso i fa 30 que es va fundar el Museu Picasso de Barcelona. I llavors, de fet, va ser un encàrrec del Museu Picasso que em va demanar que fes l'espectacle aquest. El recital d'ahir no és l'única activitat que vincula Caldes amb l'artista malagueny. Al Museu Termàlia també podeu trobar una exposició permanent sobre Picasso. Si otra vez miran, que saquen el bastón de...